Després de l'èxit de l'equip infantil del Taekwondo Joans en el darrer campionat de Catalunya i la propera participació de Mario Aguilar en el proper campionat d'Espanya sènior, el Club Rosinc acumula una bona notícia més, i és que el jove Joan Jorquera ha estat convidat per la Federació Espanyola per l'Open Internacional d'Espanya, on el Rosinc és el més jove amb només 11 anys. De cara a nuestro competidor Joan Jorquera, esta temporada también es una temporada bastante importante para él. Acaba de terminar la categoría infantil, en la cual ha batido un mundo de récords, ¿no? Ha sido una experiencia apasionante. Ahora va por 71 combates ganados, con una corta edad de 11 años. Sí que es verdad que esta temporada se presentaba más dura, porque pasamos a categoría cadete, que ya empieza a clasificar para nacionales, empezamos a entrar en clasificaciones de openers muy importantes. De cara al mes que viene, el día 24 de marzo, 24 y 25 de marzo, vamos a acudir al Open Internacional de España. Es un Open de la clase A, digamos, es un Open que entra en el ranking mundial de competidores, y con 11 años pues será toda una experiencia que, aunque dura, será seguramente apasionante. Para poder llevar a cabo este proyecto, vamos a entrar en, digamos, un circuito europeo de Opens de alta categoría. Tenemos unos patrocinadores que han apostado por Joan, que son la empresa Marplá de Rosas y la empresa Ferdi, la droguería Ferdi de Rosas, y ellos han apostado por él y van a patrocinarle en lo que resta de temporada. De cara a los Open, ya te digo, como te digo, Open clase A, que son los más importantes en categoría cadete, junior, senior ya. Nuestra intención, después de toda la experiencia que venimos viviendo desde que empezó a los 7 años en categorías ya de Cataluña, sería la intención, o sea, la intención está en que pudiera estar tocando podio. La dificultad es grande, porque un clase A siempre acude en todas las selecciones del mundo. Es una competencia tremenda. Pensemos que Joan está en el primer año todavía de cadete, tiene 11 años y luchará con niños, chicos, cadetes que tendrán entre 13 y 14. De todas maneras, el potencial que hemos ido adquiriendo y la experiencia que hemos ido adquiriendo en toda la categoría infantil nos da permiso para ser optimistas, para ir con mucha fuerza y pensar que puede estar ahí, estando ya entre los mejores, a ver si hubiera suerte y las estrellas se alinean y todo va bien. Per la seva part, la filosofia del jove lluitador continua sent la mateixa: treballar i entrenar, però sobretot gaudir del que està vivint i conèixer món. Jo crec que costarà més, però tinguem sort i que tot vagi molt bé. Jo crec que serà més difícil, sobretot, però jo crec que amb tot que he entrenat i l'ajuda dels amics, jo crec que tot anirà molt bé. I també estem preparant un Open Internacional d'Espanya i també un altre que ens estan ajudant, un Open Internacional a Mèxic. I uns quants amics que té el meu pare i jo, i ens estan ajudant per recaudar diners, i si podem fer el viatge, doncs molt bona sort, perquè m'agradaria molt anar i estaria molt content. És una nova diferència de... O sigui, que m'agrada viatjar, és molt diferent. Sí, tinc molt de reptes, per això jo crec que serà molt més difícil. Suposo que coneixeré a gent nova i m'esforçaré més, sobretot. Però jo crec que anirà bé, jo sense nervis i emocionar-me, sobretot. Tinc que seguir entrenant fins que estigui al dia del campionat, centrar-me del tot, i jo crec que tot anirà molt bé. Tindré uns quants reptes, coneixeré gent, aniré a noves competicions, i això m'agrada, conèixer diferents llocs i saber coses noves, aprendre. I m'agrada molt això. Em considero una persona humil, perquè a vegades m'ho diuen, i també que m'esforço molt, perquè m'agrada molt l'esport, i al col·le me va bé,
tinc molts exàmens també, però jo em considero tot concentrat i ho tinc tot a les meves mans. Jo crec que no puc deixar ni una cosa o l'altra. De vegades hi ha molts exàmens, de vegades poso nerviós per una competició, què faig l'altra, però jo estic tranquil, primer una cosa i després l'altra. Jo crec que anirà bé tot. Que sobretot el meu pare, que almenys hi sé, i m'agrada molt tenir-lo d'entrenador, perquè qualsevol altre m'arrenyés, fes això, no sé què. I ell és que és molt, molt bona persona, és humil també, i m'agrada molt com m'entrena, i ens fa entrenar tots i ho fa superbé. Per això guanyem totes les competicions. I espero que ningú nen s'arrepenteixi i digui jo me'n vaig d'aquí, perquè és que ell és un dels millors per mi, un dels millors entrenadors del món. Joan Jorquera ha posat molta il·lusió i tots els sentits en l'equip infantil i es mostra molt satisfet dels darrers resultats en el Campionat de Catalunya. El campeonato fue estupendo, los niños rindieron a un nivel altísimo, trajeron 18 medallas para el club, para Rosas, eran 6 de oro, 3 de plata y 9 de bronce. La experiencia ha sido muy positiva, primeramente porque todos los principiantes tuvieron un nivel muy alto, la preparación que hemos llevado hasta este campeonato ha sido muy fuerte y han logrado, digamos, hacer valer el entreno duro que han hecho con la falta de experiencia en su primera vez en el Cataluña Infantil. El campeonato era complicado porque habían 925 inscripciones de toda Cataluña y siempre el nivel en Cataluña, ya sabemos, ¿no? Es un nivel muy alto, la competencia es fuerte, hay muy buenos entrenadores en Cataluña y es un trabajo duro poder ir a un campeonato así y poder sacar resultados.